El Consell Municipal dels Infants d'Igualada ha celebrat l'últim plenari del curs 2018-2019 al Saló de Sessions de l'Ajuntament de la Ciutat. Els infants igualadins que l'integren han exposat les propostes que han treballat des de la tardor i n'han fet una valoració final. Durant aquests mesos, el Consell dels Infants ha realitzat jornades de treball mensual i ha participat en els principals actes de la ciutat. A més, el Consell ha elaborat propostes enfocades a reduir l'incivisme, ha fet la lectura del manifest de la Festa del Dret dels Infants i ha dissenyat com hauria de ser la segona fase del Parc Central, que s'estinarà als Jocs i al Lleure. La tinent d'alcalde, Carme Riera, ha estat l'encarregada de presidir l'última trobada del Consell d'Infants de la ciutat d'Igualada.